Ja sé que fa unes setmanes que no publico, però és que això de la pausa vacacional m'ho he agafat al peu de la lletra. Avui vinc a parlar-vos del Benidorm Fest, el nostre Benidorm Fest i les cançons que es van publicar el 18 de desembre. Ràdio Televisió Espanyola ens havia mantingut unes quantes setmanes amb l'atenció de què passaria amb aquestes cançons. No en teníem ni tan sols els títols, però és que es van publicar, creieu-me que estic molt contenta. Estic bastant contenta amb aquestes cançons que s'han publicat, amb aquest line-up del Benidorm Fest, i és que estic escoltant bastant totes les cançons, la majoria, de fet. Crec que Benidorm Fest 2026 serà un festival amb nivell. Bon dia a tothom, benvingudes i benvinguts a un nou episodi d'Albavisió, el podcast Eurovisiu en català que no sabies que necessitaves. Soc l'Alba Puello i soc Eurofan. Esteu preparats per viure, i no només per veure, els festivals de música europeus més interessants de l'any? Som-hi! Com us deia, crec que el nivell d'aquest Benidorm Fest és alt. M'agrada molt la selecció de cançons, la selecció de cantants i la selecció d'estils, perquè creieu-me que n'hi ha per a tots els gustos. De fet, us confesso que escoltar les cançons del Benidorm Fest sense estar pensant en Eurovisió i en la que pot agradar més a Europa i en quina pot ser més competitiva a fora és un gran alleujament i crec que m'ha fet gaudir de l'experiència d'escoltar aquestes cançons d'una manera molt diferent. Perquè m'he centrat en escoltar el que a mi m'agrada sense pensar en aquesta competitivitat de les cançons. Per tant, estic contenta. Pel que he anat llegint durant aquestes setmanes i he anat sentint, crec que la major part de gent està força contenta amb aquesta selecció de cançons. Jo us diria que no hi ha com una cançó que destaqui per damunt de les altres, sinó que aquest festival de Benidorm estarà bastant obert, però sí que hi ha una selecció de cançons que són molt fàcils d'escoltar. Alguns diuen, he llegit por ahí, que és la millor selecció de cançons de tots els Benidorm Fest que hi ha fins a l'actualitat. Jo no sé si diria tant, però el cert és que gairebé totes les estic escoltant. Me'n salto molt poquetes. De fet, dels 18 temes que es presenta, tan sols n'hi ha 2 que no escolto amb regularitat. La ràtio és bona, llavors. Us explico com ho he fet per analitzar aquestes cançons, perquè evidentment les miro molt més amb lupa que no pas les d'altres preseleccions europees, perquè el Benidorm Fest és el nostre festival. Primer em faig una primera escolta atenta, una escolta activa, i vaig prenent notes de les sensacions que em provoquen les cançons. Ja sabeu que jo no sóc tan lletrista, jo em fixo primer, la música m'entra per la melodia més que per la lletra. Per tant, en aquesta primera escolta que vaig fer, activa, amb lupa, era sobretot per veure quines sensacions em provocaven les cançons que jo anava escoltant. I m'ho apuntava tot. En la segona escolta activa, llavors sí que em vaig fixar més en les lletres. I m'ajuda a descartar-ne algunes o a apreciar-ne més d'altres. La tercera escolta ja és més passiva. Em poso la llista de reproducció de fons mentre vaig fent altres coses i llavors m'adono de quines ja vaig taralejant, de quines em voldria saltar o de quines voldria tornar a escoltar des del començament. I la realitat és que ja porto unes quantes setmanes en què tinc algunes de les cançons en bucle i m'està semblant gairebé tota la llista de reproducció molt agradable d'escoltar. Per on començo? Doncs us ho faré en ordre alfabètic, tal com ho he fet sempre i tal com ho fa Ràdio Televisió Espanyola, i així no ens emboliquem. Comencem per la primera. Asha amb la cançó Turista. Y desde que te fuiste, tú nunca más volviste, me dejaste bien triste, como una turista. Y desde que te fuiste, tú nunca más volviste, me dejaste bien triste, como una turista. Oh, mon chéri, dime. Cançó multilingüe, la d'Asha. Té francès, anglès, àrab, marroquí i castellà. Ja sabeu que a mi això del multilingüisme sempre m'agrada.
És una cançó que a primera escolta ja em va semblar agradable, molt fresca la trobo, molt fresca a escoltar, em transporta una mica com a unes vacances d'estiu, no? Té guitarra espanyola, té un estil una mica més alternatiu. Potser si hagués de dir-ne alguna cosa negativa diria que se'm queda una miqueta plana, potser es fa una miqueta llarga i falta algun moment en què destaqui més alguna cosa de la cançó. Però en tot cas és superagradable tenir-la de fons quan sona. Parla d'una història d'amor i es pregunta si ella era una turista dins la relació. La segona és Atiat amb la cançó Dopamina. Dime qué vamos a hacer, que esto ya me está enloqueciendo. Dime qué vamos a hacer, que la nota se va subiendo una y otra vez. Quiero que de una vez de besito se te ve. Tú me debes algo y lo sabes. És un tema mogut, tal com ens ho esperàvem. Molt shakiraire, si m'ho permeteu. És un pop molt ballable, inclou sons aràbics, que és que a mi m'encanten, m'entusiasmen. És cert que potser peta menys del que m'esperava, potser és més suau i tranquil·la del que m'esperava, però de ben segur que ella mourà els malucs, segur que hi ha dance breaks i segur que ens els farà moure a nosaltres. La cançó parla d'amor, desig i atracció cap a algú. La tercera és la bachatíssima de Danny J, Bailándote. Bailándote se para el tiempo, bailándote me vuelvo eterno, bailándote quiero besarte, bailándote no falta el aire, bailándote se me abre el cielo. És una bachata pura i dura. A qui li agradi la bachata, li agradarà, perquè és una bona bachata. I a qui no li agradi, doncs que no l'escolti perquè no és el públic objectiu d'aquesta cançó. A mi m'agrada, a mi em sembla una bona bachata i a mi la bachata em fa moure els peus. I a primera escolta ja ho estava, ja hi estava movent els peus. Parla de la química que pots tenir amb algú quan hi balles. La quarta proposta és la del duo de Dora amb Marlon Collins, format per aquest Benidorm Fest, amb la cançó Rakata. Rakata, Él no es mi daddy, es mi papito. rakata, Me quiere romper el vestidito. rakata, Sácate a pasear este gatito. Sabe que tú eres mi favorito. me pongo bellaca porque sé que lo que pasa es que me vienen muchos pibes quieren que te ponga el cuerno. Confesso que aquesta és una de les dues que acostumo a saltar. No m'arriba ni aquesta cançó. És estranya i aprecio molt l'originalitat en la composició i m'encanta la veu de Dora. M'agrada moltíssim. Però sé que jo no sóc el públic per a aquest tipus de propostes. I la lletra, la veritat és que m'horroritza. És molt agressiva, combina diversos estils musicals llatinoamericans i parla d'atracció però amb un llenguatge molt sexualitzat. No és per mi, no és per mi. La cinquena proposta és una de les que m'ha sorprès molt positivament i n'hi ha diverses d'aquestes. Es tracta del tema Sobran gilipolles de Funambulista. Sobra tanta gente que no puede entrar la luz. Sobran gilipollas y me faltas tú. Cuesta tanto verte entre tanta multitud. Sobran gilipollas y me faltas tú. Y me faltas tú. Venden una falsa eterna juventud. Esperàvem un tema de pop espanyol i ens ha donat exactament això. Per a mi, el valor afegit d'aquesta proposta, que musicalment no és massa original, és la lletra. Que la lletra és crítica amb la societat, amb el món en què tothom vol opinar de tot, encara que no tinguin ni idea de què parlen, i denuncia una mica tot aquest soroll que generen els gililles, aquesta superficialitat fomentada també per les xarxes socials, i no puc estar-hi més d'acord amb aquest missatge.
En sisè lloc hi trobem Velita, la proposta del català Greg Taro. Nunca apagaste esa velita que te encendiste. Llegaste pa' quemar todos esos fantasmas en la cama. No esperaste ni a la madrugada. Y me electrocuté, corriendo a 1000 por hora por tu piel. Lo nuestro durará más que solo un fin de semana. Pero si algún día esto se acaba, que no se apague esa velita. Que no se apague esa velita, yo nunca la apagaré. Que me diría És una cançó pop, però que és totalment el meu estil de música. És menys electrònica del que m'esperava, això sí. Havent col·laborat Greg Taro amb Gabri Ponte, m'esperava alguna cosa una miqueta més electrònica. Em recorda una miqueta, lleugerament, a l'estil d'Abraham Mateo, potser. Crec que m'esperava més potència, potser, però tot i així és una cançó que m'agrada. M'agrada i no em fa res estar-la escoltant, tenir-la així de fons, i la vaig taralejant i la vaig cantant. Parla d'amor, de no oblidar el que hem viscut en experiències en relacions passades. No tinc ni idea, per això, de per on podria anar la posada en escena de Greg Taro. Ni idea. En setè lloc hi tenim Izan Llunas amb el seu Què vas a hacer? Dime qué vas a hacer, cuál es tu plan, bebé. Me tienes aquí pensando y me matan las ganas. Verte una y otra vez hasta el amanecer. Quiero tenerte todos los días de la semana. Oh, oh, no. Ayer te escribí para saber de ti. Desde aquella noche. Aquesta m'ha sorprès positivament també, perquè no m'esperava que en sortís gran cosa a la proposta d'Izan Llunas, i en canvi m'està agradant força la cançó. Tal i com m'esperava, és un pop molt adolescent, però és enganxadissa, més del que podia preveure. I això que Izan Llunas té una veu d'aquestes força agudes que no m'acostumen a agradar, prefereixo les veus que són greus, però aquesta proposta m'ha convençut. O serà potser que tinc el síndrome de Peter Pan i sóc més adolescent del que em pensava. La lletra és simple, parla d'un amor a primera vista. En vuitè lloc, Kenneth amb Los ojos no mienten. Yo soy el que te pone caliente, lo sientes, que también yo me pongo contigo. Los ojos no mienten, no digas que no, porque nadie te va a comer como yo. Bésame delante de la gente, más rico. El títol de la cançó a mi em fa l'efecte que no té gaire a veure amb la cançó en si, perquè parla realment de lligar en una discoteca. El títol sona més profund del que és després la lletra de la cançó. És una altra sorpresa positiva, he de dir. Aquesta cançó potser té un problema, i és que la tornada és molt més potent que els versos, que les estrofes. Però és que aquesta tornada és molt xula. O sigui que puja i baixa tota l'estona la cançó. És molt reggaetonera, amb ritmes electrònics. És un producte molt, molt, molt actual. Potser segueix una mica l'estela del VIP de JKB de l'any passat? No ho sé. En novè lloc hi trobem la banda de rock Kitai amb El amor te da miedo. Porque el amor te da miedo, miedo. Y yo colada por ti, voy dando palos de ciego. No me voy a rendir. Llevo un tiempo jugando a tu fuego, pero yo no me canso y a ti el amor te da miedo, miedo. Dilo que no somos nada y solo es divertido. Que tú y Una altra sorpresa positiva! És rock clàssic i no reinventa absolutament res dins del gènere, però és més melòdica i menys agressiva del que em pensava, en realitat. M'agrada bastant i la tornada s'enganxa. Parla de la por al compromís, quelcom que no m'ha tocat mai viure. Mireu, jo sempre donaré la benvinguda al gènere rock dins de qualsevol festival de música, dins de qualsevol preselecció. Soc rockera d'ànima. En desè lloc, la catalana Cuminerva ens porta el seu No volveré a llorar. No voy
Ja sé que estic solíssima en la defensa d'aquest tema. Estic molt sola, ho sé, però a mi m'encanta. M'encanta. Estic enganxada a aquesta cançó. Em direu, sona antiga. Vale, però és que és el que pretén. És tecno dels 90. Per tant, per mi és una connexió directa amb la meva adolescència i amb aquests sons que em fan vibrar i em fan saltar com una boja. No me n'amago. La de Cu Minerva és el meu guilty pleasure de l'edició. Parla d'alliberament emocional després d'una relació que t'ha desgastat. L'onzena proposta és el petardes bestial que ens porta l'Una aquí amb el seu Bomba de Amor. Que me quieras es una bomba, Miss Catalina, quiero morderte esa pemba. Fuera de liga no hay manera de que algo tú me pidas y yo por conseguirlo no me juego hasta la vida. Que me quieras es una bomba, Miss Catalina, quiero morderte esa pemba. Fuera de liga no hay manera de que algo tú me pidas y yo por conseguirlo no me juego hasta la vida. Eres divina natural, crudita yo te como, sin limón y sal, sin limón y sal. Per Bomba, la seva cançó. La catalana L'Una aquí ens du un tamasso brutal, una salsa enganxadissa que no em puc treure del cap. És que ja no sé quantes vegades l'he escoltada. Aquesta és de les que la repeteixo una vegada i una altra. Recordeu que tenia dubtes sobre L'Una aquí i sobre les seves capacitats vocals? Mira, doncs ara li diré, estimada, gràcies per tornar al Benidorm Fest amb aquest bombasso de cançó. Gràcies. La cançó parla de seducció i de passió. La 12a proposta és Les dames y el vagabundo, la col·laboració de Julia Medina i María León. Vamos juntos a salir esta noche, te prometo que no habrá ni un puto reproche. Ponte 2 tequilas que hoy queremos derroche. Salud, ya se fue y ahora ¿quién quiere un hombre? Vamos juntas a salir de este drama. Él perdió 2 reinas, se acabó la jugada. Una doble vida, al final sale cara. Ese vagabundo se quedó sin sus damas. Grata sorpresa i, atenció, cançó xiclet. Cançó molt xiclet. És molt poc estil Julia Medina i bastant més estil María León. És un pop que no inventa res de nou, però és molt escoltable i molt enganxadissa i jo crec que la cantarem més enllà del Benidorm Fest. Parla d'un home que jugava a 2 bandes i com les 2 noies decideixen deixar-lo i anar-se'n juntes de festa. És ben disfrutona. Aquesta també és de les que no puc deixar d'escoltar. 13a cançó, Mayo amb Tócame. Para sentir que esto sí es algo real. Miéntame, si me olvidas y no me quieres ver más. Bam, bam, me disparó directo al corazón. Perfecta ejecución, me faltó la tuición. Tócame, para sentir que esto sí es algo real. Si esto es un juego, dime quién gana dentro del pecho. Comença batxatera, la cançó, i després se'n va cap al pop electrònic. O sigui que és totalment el meu estil, però totalment. Tot i així, crec que m'agrada una mica menys del que hauria volgut que m'agradés inicialment. Però va guanyant amb les escoltes, va guanyant molt. Mayo és l'únic que porta el seu equip propi i que no comptarà amb Sergio Jaén ni amb Borja Rueda per a la posada en escena. Ara, ballar, ballarà molt. La cançó parla sobre el punt en què idealitzes una relació encara que et pugui arribar a fer mal. Al 14è lloc hi trobem la balada de l'edició. El també català Miquel Herzog Jr. ens porta Mimita. Peleando con mi otra mitad y en medio yo dejándome la voz, gritando por gritar, sintiéndome un error. No, me niego a desaparecer.
Pel que he anat llegint a xarxes i també per les visualitzacions a YouTube i a Spotify, no està rebent gaire amor aquesta proposta. I mireu que jo no sóc gaire baladista, en realitat, però he de dir que m'agrada força aquesta cançó. Una balada que crec que pot ser molt poderosa i que creix, i que diria que és la cançó més difícil de cantar de totes les propostes d'aquest Benidorm Fest. Miquel, jo sí que te la compro, la teva proposta. Jo sí que te la compro, la balada. I sapigueu que és la seva carta de presentació perquè és la seva primera cançó. Parla de les contradiccions internes que podem tenir tots dins nostre i com les reconciliem. Quinzens, arriben els argentins Miranda amb Baila Mamá i la seva cançó Despierto Amándote. Siento que tú te me estás cansando de tanto quererte, tanto, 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 tanto. No entiendo nada que está pasando. Me perdí por tu amor. Parla de viure l'amor intensament. Tal i com esperàvem, és una cançó molt, molt, molt Miranda, però també s'hi nota el synth-pop de Baila Mamá. Em sembla un molt bon tema si t'agrada aquest estil. És, sens dubte, la que té més reproduccions, i és que a dia d'avui ja està superant el 1.000.000 de reproduccions, però perquè Miranda té una gran fanbase a tot Llatinoamèrica. A mi em segueix semblant meravellosa la inclusió d'aquest grup argentí al Benidorm Fest. Crec que l'escoltaré molt i la tornada també s'enganxa moltíssim. Rosalinda Galán arriba setzena amb Mata Hora. Fuerte como la hiedra, silvestre como las moras, te miro y te hago de piedra, soy Carmen, la matadora. It's Matadora, bitch. Matadora. Nadie pronuncia mi nombre, tengo fama de pecadora, no necesito dinero, mi peineta es mi corona. Gastada la vida y perdí orpané. M'encanta que sempre hi hagi una proposta, un tema que porti el folklore a la pantalla. I la sevillana Rosalinda Galán ho aconsegueix. Una copla barrejada amb música electrònica. Original, diferent, atractiva. I està rebent molt bona acollida, Jo em moro per veure què farà Sergio Jaén amb ella, perquè Rosalinda Galán és una artista ja amb una estètica molt marcada. El que ella ja ens porta de sèrie és brutal. Mantellina i peineta amb xandall i cabell engominat. Ara bé, tampoc crec que sigui una proposta per a tots els públics. 17. The Kinkies amb Tu no me quieres. Tú no me quieres, tú solo quieres una cosa de mí, pero no me quieres. Tú solo quieres una cosa de mí. Yo te quería cerca, más cerca, más cerca, más cerca, más cerca. Si m'heu estat escoltant, sabreu que us vaig dir ja d'inici que no em motivava massa, però que jo sempre estava disposada a deixar-me sorprendre. Doncs no m'han sorprès. No és el meu estil. Jo sé que no sóc el públic d'aquesta proposta. És una de les poques que em salto quan sona. No tinc gran cosa a dir, sobretot perquè l'última cançó, la que ve ara, sí que està lluitant per la primera posició dins del meu podi, juntament amb l'Una Aquí, amb Cuminerva i amb Júlia Medina i Maria León. Allà estan les 4 batallant. La 18a proposta és la de Toni Grox amb Lucy Caleis. Ens porten Te amaré. Quiero que sepas que yo te amaré, te amaré, te amaré, te amaré, te amaré, te amaré, que yo te amaré, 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 que yo te amaré, te amaré, te amaré, te amaré, te amaré, te amaré.
És un tamasso ben xiclet, també. Pop actual, modern, amb palmes flamenques, que em desperta una coseta aquí dins. Molt ben produïda, molt ben pensada, molt ben construïda tota la cançó. Per mi aquesta va ser Amor a primera vista i és la cançó que crec que més em va destacar a primera escolta de totes elles. No em trec del cap el Te amaré, te amaré, te amaré, un missatge universal que ells desromantitzen, que diuen que pot ser una declaració d'amor als amics i a la família també. I fins aquí les cançons que viurem la setmana del 10 al 14 de febrer de 2026 al Palau d'Esports de Benidorm, d'aquí un mes. L'únic que li falta a aquesta selecció musical és alguna proposta en llengua cooficial. És una pena que encara no hi haguem sentit l'euskera al Benidorm Fest, per exemple. És una llàstima que amb tants cantants catalans com tenim en aquesta edició no n'hi hagi ni un que hagi apostat per la llengua catalana. És una llàstima que no hi haguem tornat a sentir el gallec des de les Tanxugueires. A veure si de cara a l'any vinent s'animen a apostar-hi per les llengües cooficials. En resum, m'agrada, estic contenta, m'agrada aquest festival de la música espanyola i la tendència que està agafant. Aprofito, ja que no ho he dit d'entrada, per felicitar-vos l'any, aquest 2026, i us dono un cop més les gràcies per ser-hi, per seguir-me, per escoltar-me i per donar-me forces per continuar endavant amb aquest projecte. I parlant de continuar, al proper episodi us portaré un bon resum del Festival Ikengues d'Albània i de la seva cançó guanyadora, un resultat amb el que vaig quedar bastant contenta perquè va guanyar la que jo volia. I aviat també us portaré Montenegro i arriba Moldàvia, que té una bona selecció de cançons també aquest any. Així que fins ben aviat i molt bon 2026 a tothom!